El Bloc Nacionalista Valencià de Peníscola ha sol·licitat que l'equip de govern de la localitat ampliï el termini d'exposició pública del document del Pla General d'Ordenació Urbana, un termini que finalitzava el dilluns. Segons el regidor del Bloc a l'Ajuntament de Peníscola, Vicent Castell, el consistori no ha posat tots els mitjans necessaris per a facilitar als ciutadans la consulta del que serà el nou Pla General d'Ordenació Urbana de la ciutat. A més, Castell ha afirmat que alguns ciutadans no van poder presentar dilluns les seues al·legacions perquè el registre va tancar a les 2 en punt quan diuen que feia ja algun temps que estaven esperant el seu torn. Per tot això, els nacionalistes han demanat públicament que s'ampliï el termini d'exposició pública. Des del bloc de Peníscola anem a demanar al senyor alcalde públicament que com a mínim faci un mes més d'exposició pública, però un mes més fora d'aquesta època estival, perquè la gent s'ha queixat molt i han tingut tots molts problemes. Per això li demanem a l'alcalde que per favor faci un altre mes més d'exposició pública. En qualsevol cas, des del Bloc de Peníscola també hem volgut recordar que el que realment voldrien és la retirada d'un pla general amb el qual no estan d'acord. Realment nosaltres el que voldríem és que llevaren el pla general i que el feren d'una altra forma, més menut, no abarcant aquesta quantitat de milions de metres, quan ja crec que Peníscola no necessita en moments tant milions de metres i sí fer un pla general en qual els veïns estiguen tots contents, sobretot contents perquè és a Peníscola i sobretot que estiguen tots recolzats per l'Ajuntament, cosa que en aquests moments no està. L'Associació de Veïns Camí Vell també ha demanat l'ampliació del termini d'exposició pública del Pla General d'Ordenació Urbana de Peníscola.